Projecte guanyador del Premi Rossend Montaner i Ferrer 2019. El punt d'inici dels treballs que estem fent arrenca a partir de l'incendi del 2003, per fer un procés de reflexió, d'estudi, que va desembocar tot plegat en fer un projecte de gestió de grans incendis forestals al terme de Mata de Pere, en el qual ens va anar marcant zones forestals prioritàries d'actuació. L'objectiu d'aquestes zones és generar discontinuïtats en l'estructura forestal i aquest canvi d'estructura forestal es fa mitjançant la gestió forestal. El que s'intenta, doncs, desglossar la part, diguéssim, més arbustiva, deixar els arbres, però els arbres els deixem que dalt facin capçada perquè aquests arbres, amb el temps, provocaran ombra i aquesta ombra el que farà és que no tornarà a sortir amb la mateixa celeritat el propi sotabosc. Hi ha noves zones estratègiques que estan a cavall entre municipis de Castellà i Terrassa i aquests els vam integrar dins del projecte que hi anàvem desenvolupant a Mata de Pere.